Avui, el Fricandó Matiner... Ara amb l'Opau de Pons, que ha versionat una cançó dels Village People. Exacte. El YMCA. Els nens del poble. M'encanta. La gent del poble. Per parlar del gran tema del dia, i no és Vox, sinó el fred. La gent avui parla... O no fa tan fred com deien, Però a veure, què vols que faci? Som al gener, m'entens o no? A l'estiu, a l'hivern mos queixem que fa calor. I a l'hivern mos queixem que fa fred. És que... No estem mai contents. Vinga, va, mestre. Va. No t'enrotllis i canta, que és lo teu, sens dubte. L'Opau de Pons parla del fred avui a la seva cançó de 7:45. 1, 2, 1, 2, 3 i... Fa fred, però què vols si és l'hivern, tio? Fa fred. Agafa el conyac i fes un glopet. O bé et compres uns guants, un plumón, un buf i un gorro. Rasca. És la que fa Sibèria o Alaska. Lo d'aquí és una simple borrasca. Si li dius que això és fred, a un rus et fotria un zasca. És normal que faci fred al gener. És normal que faci fred al gener. El cas està ben clar, sempre ens hem de queixar. Si fa fred no surtis de casa. Fred al gener, és normal que faci fred al gener. Si un dia pugeu a Pons, flipareu de valent. Allò és fred i no mos queixem. Olé! És normal que faci fred al gener. És normal que faci fred al gener. El cas està ben clar, sempre ens hem de queixar. Sempre. Si fa fred no surtis de casa. Fred al gener, és normal que faci fred al gener. Si un dia pugeu a Pons, flipareu de valent. Allò és fred i no mos queixer. Doncs no puc estar més d'acord amb tu, Pau de Pons. El gener ha de fer fred i avui fa fred, que no n'havia fet fins ara. Perquè una altra cosa que tenim els catalans és que ens queixem per tot. Sí. Jo diria que és un mal endèmic pandèmic de la societat mundial. Tothom es queixa, però vaja, fa fred, per tant, abrigueu-vos i felicitats un dia més a la Pau de Pons per aquesta interpretació. Ets un mestre. Preparate. Que guanyi ja un premi Billboard. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.